Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. com esteu? Ja sabeu que avui és un gran dia perquè comencen les nostres semifinals. Les semifinals del Pica Lletres han arribat després de molts programes en aquesta situació i avui per fer aquesta primera semifinal ens acompanya per un costat l'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès que estan representats pel Pablo, el Sergi i l'Andrea. Un aplaudiment per ells, sisplau! I a l'altra banda el que tenim és l'Institut Les Aïnverigues de Terrassa, que venen representats per la Paula, en Carlos i en Gerard. També un aplaudiment molt fort. I ja sabeu quina és la dinàmica del nostre concurs. Cinc nivells, primer nivell molt fàcil, el cinquè nivell més complicat, tres proves entremig. També tenim a punt els patrocinadors que al final, els finalistes, donarem doncs, per un costat positiu amb articles de la seva marca i també vas amb bosses d'esport també pels guanyadors i pels finalistes. I a més a més també un altre premi molt interessant i és el que patrocina el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, situat aquí a Terrassa, que serà una visita amb una de les seves activitats per tot el nivell del de, grup que guanyi, de l'institut que guanyi. Per tant, ho tenim tot preparat, concursants a punts, i nosaltres comencem la primera semifinal amb el nivell 1. Sí. Doncs el nivell 1 ja sabeu que són 10 punts, màxim 5 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Comencem, Pablo, anem cap a tu. I uh, la primera paraula del nivell 1 és Paret. Paret. P-A-R-E-T. Molt bé, fantàstic. Paula, la Paula que respira, es respira, agafa aire, que a la teva primera paraula, Paula, és aquesta. Nadar. Nadar. N-A-D-A. -a. Incorrecte. Aquesta vocal, la primera d'aquesta paraula, és una E i no pas una A. Nadar, les la l'escriuríem amb E i la diríem amb E, sí? No passa res perquè l'única cosa que ens passa és la pèrdua del teu estic, del teu comodí, sí? Sergi, la primera paraula del primer nivell per tu és quart. Quart. C, U, A. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una Q. Sí, quart no va amb C, va amb Q. No passa res. Aplaudim-lo per això perquè mereix els aplaudiments. Baixem el comodí i ens anem cap a Carlos. Vinga, la teva paraula, Carlos, d'aquest primer nivell, 19. 19. D-I-N-O-U. Molt bé, fantàstic. Andrea, tanques el primer nivell del teu equip amb la paraula LÍNIA. LÍNIA. L-I -I amb accent, N-I-A. Molt bé, Andrea, molt bé. Uh -huh. I tancarem aquest primer nivell amb en Gerard amb la paraula cicló. Cicló. C-I-C-L-O amb accent tancat. Molt bé, Gerard. Doncs tenim superat el primer nivell, hem tingut algun petit entrebanc amb algun comodí que ha caigut, però no passa res perquè nosaltres això ho solucionem d'una manera molt, molt, molt agradable i és arribant al segon nivell. Som-hi! Segon nivell, ja sabeu que són 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Doncs, Pablo, la primera paraula d'aquest segon nivell serà aquesta. Última. Última. U amb accent. L-T-I-M-A. Bé, eh, fantàstic. Oh! Paula, et veig molt seriosa. Això vol dir que estàs concentrada. Ara aquesta rialla m'ha agradat molt. I la paraula que hauràs de defensar és oculista. Oculista. O-C-U-L-I-S-T-A. Molt, Molt bé, Paula. Paula. Som-hi, Sergi. Paraula que et llenço és aquesta. Panellet. Panellet. p a n a l l Incorrecte, aquesta vocal no és una A, sinó que és una E. Havies dubtat, eh? no sabies si posar l'A o l'E, oi que sí? T'ho havies a la cara, val? has posat l'A, és l'E. Penallet, no passa res, no tenies, no tenies el comodí, i ja el tenies gastat. Doncs ara, seus, amb aquest aplaudiment que et fa el públic per això. <'ha de fer -ho> Ens anem cap a cap en Carlos amb la paraula giratori. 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 G-I... -i. R-A-T-O-R-I. Molt bé, molt bé. Andrea, estàs preparada? Sí? No em vinis amb aquesta cara. Jo no tinc la culpa que les paraules siguin difícils. Ara sí. Aquesta rialla ja m'agrada. Mira, aquesta paraula és molt, és molt fàcil, ja ho veuràs. Inmediata. Perdona. Inmediat. Immediat. I-N-M... Immediat incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb dues M's. Sí, havies ficat una N aquí, és una M, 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 immediat, sí? Només perds un comodí, perds la vida, sí? Doncs vinga, som-hi, Gerard, anem cap a tu amb la paraula fabulós. Fabulós, F-A-B-U-L o amb accent tancat, S. Molt bé, Gerard, Doncs hem tingut una mica, una mica, una decepció perquè se'ns ha anat el Sergi, el tenim assegut, la resta de gent els tenim aquí encara eh, concursant i ho farem amb una d'aquelles proves que tant us agrada. La primera, l'embarbussament. <tots> doncs l'embarbussament ja sabeu que els hi donarem el targetó per tal que, en aquest cas, l'Andrea i el Pablo decideixin qui dels dos llegirà l'embarbussament i amb ànims de que no s'equivoquin. Pablo, Andrea, us el mireu. Vinga. Ah, ja, ja Pena has aquí. assignat que ho llegeix l'Andrea, això, eh? No, no, ho veig clar, ho veig clar. Però, però pots mirar-te'l i pots ajudar-la, si vols, també. Andrea, estàs preparada? Sí. Doncs escolta, quan vulguis. Guaita, quantes gotes grosses que degoten de la gotera després de la gutellada. Aviam, què diu el jurat? El jurat s'ho està pensant. Està trigant, sembla que hi ha quedat... Hagut... Ah, te l'ha donat a jo. <laughs> Molt bé, ens n'anem cap a l'altre equip per tal de fer exactament el mateix procediment, però amb un altre embarbussament. Doncs en Gerard, en Carlos, la Paula... Ah, ja tenen clar que és en Gerard? Doncs vinga, Gerard representant a les Aimerigues. Quan vulguis, Gerard. La collitera de cols de Coibató escull les cols més boniques de la collita. Anem a veure... Molt bé, Gerard. <coughs> doncs 25 punts que pugen els marcadors de cadascun dels equips i nosaltres avancem i ho fem cap al nivell 3. <coughs> el nivell 3 és aquell que ja comencem a complicar una mica la, la història i el que volem és eh, paraules que ben lletrejades valdran 30 punts, màxim de 10 lletres, vers amb infinitiu, i continuem sense homòfons. Doncs Pablo, la primera paraula per tu d'aquest tercer nivell és balconada. Mm, balconada. B-A-L-C-O-N-A-D-A. -a -a. Molt bé, Pablo. Molt bé, Pablo, molt bé. Molt sòlid, et veig. Ja et vaig veure en les classificatòries molt sòlid i en aquesta semifinal també veig molt sòlid. Això deu ser que deus tenir l'aplicació del Picalletes i deus treballar molt amb ella, veus com sí? Va, fantàstic, fantàstic. Paula, som-hi. La Paula concentradíssima. Ja m'agrada, és que clar, és una semifinal i això té la seva importància. Paula, aquesta és la teva paraula. Assabentar. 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 A, S, S, A, B, A, T, Incorrecte. Després de la B, la vocal que hi va és una E. I a més a més t'has menjat una N. saben mm -hmm. Faltava aquí la... has canviat la vocal sí. i a més t'has menjat la N. Eh? Com que no tenies com ho dir, et fem aquest aplaudiment. Espera, espera, un moment, un moment. Aixeca't, un moment. aixeca't. Aixeca Mentre t'aplaudeixen, seus. Un aplaudiment per la Paula! I ara ella seu. Molt bé, ara sí, home. Molt bé, Paula, molt ben jugat, carinyo. Molt bé. Ens anem cap a l'Andrea. Andrea, sí, sí, no, el Sergi el tenim assegut, doncs et toca a tu defensar la següent paraula, val? Doncs paraula per l'Andrea serà aquesta. Clandestina. Clandestina. Uh -huh. C L A N D E S T I N A. Molt bé. Ah! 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 Vinga, Carlos, paraula del tercer nivell per tu. Atenció es nota eh, que a l'ambient hi, ha, hi ha aquesta pressió de la semifinal. Superfície. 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 S, U, P, E, R, F, I amb accent tancat, C, I, E. Molt bé. Molt bé, Carlos. Pablo, et toca defensar la paraula, com que tenim el Sergi assegut, ja saps, eh? és la que et llenço a tu. Doncs vinga, la paraula és aquesta. Ginecòloga. Mm, ginecòloga. G-I-N-E-C-O, amb accent obert, L-O-G-A. Molt bé, Pablo. I acabarem el tercer nivell amb la paraula que defensarà en Gerard, que és aquesta paraula, Gerard. Franquesa. Franquesa. F... Un moment. Repeteix-la, perquè del que jo dic al que tu dius hi ha una petita diferència. Escolta, franquesa. Franquesa. Ara millor. F-R-A-N-Q-U-E-S-A. -E Molt bé. És que jo la feia amb una i tu la feies amb dues. I el que no volia és que la sorda i la sonora... Uh, pogués estar aquí confosa. D'acord? Doncs hem acabat el tercer nivell. Ja sabeu que uh, ara és quan la cosa començarà, ja veureu, a fer pujada, perquè uh, primer farem una prova i després anirem als nivells que donen més puntuació. Per tant, la següent prova, el barbarisme intrus. Eh. Doncs aquesta prova del barbarisme intrus, en la primera sèrie de paraules, ja sabeu que el que intentem és col·locar una paraula que no és correcta, és un barbarisme intrus que haureu d'intentar eh, localitzar. Teniu un polsador, heu de prema en el moment en què identifiqueu quin és aquest barbarisme intrus i comencem amb la primera sèrie de tres paraules. Mireu, farem una visita a l'hort i ens trobem amb fruites i verdures de tota mena, val? Fruites i verdures de tota mena. Doncs mireu, les tres primeres paraules són hortalissa, tronxo, fresa, hortalissa, no m'ha donat temps ni de repetir-ho. Gerard, hortalissa, tronxo, fresa. Fresa. Dius fresa, eh? Doncs volem saber si fresa és el barbarisme intrus. Ho és? <fixi> ho és, ho és. I ara sabrem el per què. Escoltem la correcció. Efectivament, el barbarisme és fresa i és que en català del fruit comestible de la maduixera, que és vermell, carnós i aromàtic, ja ho sabeu, en diem maduixa i no fresa. Molt bé, doncs estava ben vist, això. Hi ha hagut un moment de, com de tensió, eh, perquè no ho acabava de tenir clar els dos. Havia dit que era maduixa i jo no l'havia entès. Sí. I ells havia confósit posa. Ja això ja ja, ja ha fet era la correcció del barat sí, sí, maduixa, sí. Sí? sí? Molt bé, molt bé, doncs fantàstic, 25 punts que acumulem amb el vostre marcador i ara comencem amb una nova tongada, amb una nova sèrie de paraula, de paraules, sí? I en aquest cas el que farem eh, és que aquestes paraules es capbussen dins de l'aigua. Paraules que es capbussen dins de l'aigua, sí? Doncs va. La primera paraula és ostra, la segona ballena i la tercera llenguado ostra, ballena, llenguado. Gerard. Ballena. Ballena. Doncs aviam sí, si ballena és el barbarisme intrus. Gerard, no has comentat, eh? Amb el Carlos tu ja te... ho tens clar, ho tens clar. Molt bé, molt bé. <laughs> és el barbarisme ballena o no, Gerard? Sí, ballena. Ho és, ho és, ho és, ho és, ho és. Ah! Doncs ho és i ara, ara sabrem el per què. Doncs aquest semblava més clar que l'anterior la, sèrie de paraules, el barbarisme és ballena, i és que en català del mamífer cetaci de grans dimensions que viu a l'aigua en diem balena i no ballena. Bé, és qüestió de posar un puntet aquí i fer una L geminada. Sí? Mm. Molt bé. Doncs el que farem és ara un recompte de punts per saber en quin punt exactament ens trobem Institut Frederica Montseny i Institut Les Aimerigues. Volem saber quants punts portem acumulats. L'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 155 punts. Molt bé, aplaudim, aplaudim. I l'Institut Les Aimerigues de Terrassa n'ha aconseguit sumar 215. Uh! 215. 215. Doncs ens trobem al nivell 4, ja sabeu aquí ara sí que les coses comencen a complicar-se de debò i tenim paraules ben, ben picades, ben lletrejades, 40 punts, màxim 12 lletres, verbs amb infinitiu, formes conjugades, a més a més homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una miqueta de tot, sí? I amb la possibilitat d'ajuda si la paraula no l'acabeu de tenir clara. Pablo, començo per aquesta banda i la, paraula, la primera paraula d'aquest nivell 4 serà parellams. Parellams. P-A-R-A-L-L-A-M-P-S. Molt bé. Vinga, Carlos, la paraula, paraula per tu serà aquesta. Recarregable. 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 Espera't. Vols que t'ajudi primer amb la definició? Mira, sí. Rec... Reca", ara, ara jo. <laughs> recarregable. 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 Mira, la teva paraula és recarregable. Que es pot... I l'ajuda que em demanes és que es pot recarregar, és a dir, que es pot tornar a carregar. Recarregable. Recarregable. r e c a r e b l a Incorrect. Car -car I incorrecte, entre l'A i l'E hi van dues erres, no dues, només una. Dues, dues erres, dues R's. Doncs vinga, i ens anem cap a l'altre costat. Tenim a l'Andrea. Andrea, preparada, la teva paraula és... Defin. Unànimament. Com? Et dic la paraula primer. Unànimament. Vols ajudar? Sí. Mira, l'ajuda seria aquesta. Unànimament. De manera unànima. És a dir, coincidint amb tothom en un afer. Unànimament. Ah, o sigui, sea, unànimament unànimament. A U... Incorrecte, aquesta paraula no comença amb una H, comença amb una U. Comença amb una U d'unànim, sí? Però t'has assegut molt ràpid, però volem aplaudir també. Et volem aplaudir. Vinga, Gerard, següent paraula. Nivell 4, aquesta és la teva. Equilibrisme. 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 Uh -huh. E, Q, U, I, L, I, B, R, I, S, M, E. Molt bé. <tots> Anem cap al Pablo. Pablo, t'has quedat sol, però ho faràs molt bé, això. Ja veuràs com ho defensaràs. La paraula que et toca defensar ara és xampanyeria. Ajuda. Xampanyeria. Establiment on se serveixen especialment xampany o cava i còctils de xampany o cava. Xampanyeria. Xampanyeria. X-A-M-P-A-N-Y-E-R-I-A. -E Molt bé, Pablo. Ah! Carlos, com que tenim a la Paula aquí asseguda, et toca defensar el que seria la seva paraula, d'acord? Doncs mira, l'última paraula del nivell 4 que defenses tu és vocalització. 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 B, baixa, O, C, A, L, I, T, Z, A, C, I, O amb accent tancat. Molt bé! Doncs hem acabat el nivell 4, encara ens queda una prova i el nivell 5, el que dona més puntuació. Tenim amb un costat dos concursants i amb un altre un, però els veig molt ferms i amb moltes ganes d'acumular punts. Per tant, avancem i ho fem amb la definició amagada. La definició amagada ja sabeu que dono una paraula i aquesta paraula va acompanyada de tres definicions de les quals només una és la correcta. Per tant, eh, Pablo, et llançaré la teva paraula perquè eh, puguis defensar en forma de definició. Vosaltres també, Gerard i Carlos, atents perquè hi ha l'opció de rebot. D'acord? Doncs vinga, la paraula és... La teva, Pablo? Ollat. I un ollat, o una ollat, ara ho veurem, pot ser marejat fins a tenir ois o nàusers, Sí? Sort seria la segona definició, sort, o boig seria la tercera definició. Marejat fins a tenir ois o nàusees, sort o boig. Vostè repetia la, oh, yeah. mm, mm, ah, tracta... la Tu dius l'a, és un adjectiu, eh? això està clar. Ja has vist que les tres uh -huh. definicions donen forma a l'adjectiu. Dius l'a, eh? marejat o tenir ois o nàusees. Sí. Sí? Doncs anem a veure què diu el jurat. Molt bé. L'havies escoltat alguna vegada, aquesta paraula, Pablo? No. Ha sigut una mica per, in... per intuïció. Sí. sí. L'he deduït. Poder... Eh? L'he deduït, sí. Has deduït que podia ser aquesta, no? Mm -hmm. Molt bé. Doncs dedica't a la investigació. Vinga. <laughs> 25 punts, Pablo, que eh, pugem al vostre marcador i ens anem cap a l'altra paraula. Atenció perquè tens el, el rebot, també, d'acord? Atenció a les definicions i la paraula que els hi dic a ells. Carlos, Gerard, la vostra paraula és tronxon. Tronxón, I un tronxón podria ser riure molt fort, o també podria ser formatge fet de llet de cabra i d'ovella, i també podria ser una verdura del nord d'Espanya. Tronxon, riure molt fort, formatge fet de llet de cabra i d'ovella, i una verdura del nord d'Espanya. I... Us ho podeu parlar, tenim una mica... Vosaltres a casa també us ho podeu parlar, eh? Des del sofà, tranquil·lament, les crispetes, mirant el nostre programa i disfrutant-lo, gaudint-lo. Vinga, doncs... Una verdura del nord d'Espanya. Molt bé, en Gerard, això ho has parlat. Eh? Sí, sí, clar. Teniu. Molt bé, molt bé. Doncs, eh, senyor jurat, eh, el tronxon és una verdura del nord d'Espanya? Doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Doncs mira, rebot, Pablo, et quedaria riure molt fort o també podria ser un formatge fet de llet de cabra i d'ovella. Riure molt fort. Tu dius que és riure molt fort. Ha, ha, ha. <laughs> Clar, és un tronxón, m'estic tronxant de riure, no? Doncs aviam si tronxón és un riure molt fort, jurat. Doncs no, aquesta resposta no és correcta. El tronxón és un formatge fet de llet de cabra i d'ovella. No passa res, no passarà. Senzillament que en aquest, en aquest cas ningú dels dos equips, caps dels dos equips, eh, pot pujar 25 punts en el seu marcador. Però ara és quan realment ens jugarem les garrofes, que en diuen, perquè ens anem al nivell 5, que és el que acumula més punts. Doncs vinga, som-hi de seguida, nivell 5. Sí. Ja sabeu que el nivell 5 ens dona la possibilitat d'emmagatzemar 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, mallleus, cultismes, també una miqueta de tot aquí i amb la possibilitat que em demaneu ajuda. Vinga, Pablo, som -hi. -li. La primera paraula d'aquest nivell 5 és liberalitzador. Ayuda. Liberalitzador. Vols ajuda? Uh -huh. Mira, liberalitzador, que liberalitza, que pren decisions liberals o més liberals en matèria econòmica. Liberalitzador. Liberalitzador. Espera, poc a poc. <laughs> jo, jo te la repeteixo. Liberalitzador. Liberalitzador. Molt bé, endavant. l i b e R A L I T Z A D O R. Molt bé. Vinga, Somi, primera paraula del nivell 5 per vosaltres, Carlos, et toca a tu i és aquesta. Biotecnologia. Biotecnologia. Vols ajudar? Sí. Mira, biotecnologia, aplicació de les ciències biològiques, especialment de la genètica, als processos tecnològics i industrials. Biotecnologia. Biotecnologia. B, I, O, T, E, N, O. Incorrecte, abans de la N hi va una C que t'has menjat. Mira, mira, escolta'm a mi, biotecnologia, i aquesta C te l'has descuidada. No passa res, és senzillament que et fem un aplaudiment com que no tens com ah, dir, exacti, hauràs de fer companyia a la Paula. Deixarem en Gerard, deixarem aquí un, un tet a tet entre en Pablo i en Gerard. Aviam qui dels dos, doncs, defensa millor les paraules dels seus equips. Vinga, Pablo, següent paraula per tu. Unidimensional. Unidimensional, vols ajudar? Unidimensional, que té una sola dimensió. Unidim unidimensional. Espera, torna-la a dir, sisplau unidimensional. Molt bé. U, N, I, D, I, M, E, N, S, I, O, N, A, L. Molt bé, Pablo. <tots> <tots> Bona clar que has portat avui, eh, Pablo? Pablo, Andrea i Sergi, els tres. Vinga, següent paraula per, per en Gerard. Gerard, és aquesta. Circumstancial circunstancial. Circunstancial. C-I-R-C-U-M-S-T-A-N-C-I-A-L. Molt bé. Déu-n'hi-do, aquests dos concursants, aquí la disputa que ens tenen. <coughs> Vinga, anem a fer un aplaudiment als dos, que ho estan fent molt bé. Vinga, va, aplaudim-los. Vinga, ens quedarà una paraula per cadascú, la que defensa ara el Pablo i la que després vindrà per en Gerard. Doncs vinga, la paraula que tens que defensar ara, <coughs> Pablo, és aquesta. Emmurallaríem. Ajut. Ajuda. Emmurallaríem. Condicional. Nosaltres encerclaríem, guarniríem amb, amb muralla. Emmurallaríem. Emmurallaríem. E-M-M-U-R-A-L-L-A-R-I-E-M. Incorrecte, aquesta I porta un accent que t'has menjat. Estava molt ben picada, molt ben lletrejada, però faltava l'accent, no passa res. Deixes aquí la vida i fem-li un gran aplaudiment al Pablo. I ara sí, darrera paraula del nivell del programa i d'aquesta primera semifinal. Per tant, Gerard, paraula que te la, te la llenço amb 100 punts en joc, que és Americanització. Americanització. Vols sí, sí, Mira, ajuda? Sí, plau. Mira, l'ajuda seria Americanització, acció d'americanitzar, d'adoptar els gustos i, costu i costums americans. Americanització. Americanització. Molt bé, endavant. A-M-E-R-I-C-A-N-I-T-Z-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé! Doncs ja ho veieu, hem arribat al final del programa, hem arribat al final de la primera semifinal. Tenim el Pablo per un costat, el Gerard per un altre. De totes maneres, volem que l'Andrea i el Sergi també eh, s'aixequin i vinguin aquí al costat de la taula, de la mateixa manera la Paula i el Carlos. I ara sí que amb els sis concursants estem preparats per saber quina és la puntuació final eh, d'aquesta primera semifinal. Jurat, si us plau. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. L'Institut Federica Montseny de Badia del Vallès ha aconseguit sumar 460 punts. Un aplaudiment molt fort, que són molts punts. I l'Institut Les Aimerigues de Terrassa n'ha aconseguit sumar 495. Ah! Per tant, ja veieu que aquesta primera semifinal ha estat molt renyida, molt frec a frec, però sí que és veritat que tenim un primer finalista, i aquest finalista és, i us demano un molt fort aplaudiment per ells, l'Institut Les Marigues de Terrassa. Però també us haig de demanar, perquè ja us dic que ha sigut una semifinal molt disputada, un aplaudiment i molt fort per l'Institut Frederic Montseny de Badia del Vallès. Representats pel Pablo, pel Sergi, Andrea, gràcies per haver arribat fins aquí. Déu-n'hi-do, la vostra trajectòria. Gràcies, Paula, gràcies, Carlos, gràcies, Gerard. Ens veurem a la final. Perfecte. Gràcies als que heu acompanyat i amb aquesta claca que avui ha estat molt, molt potent, també als professors que acompanyeu, als vostres alumnes i també a tots vosaltres des de casa. Espero que aquesta primera semifinal hagi estat a l'alçada de les vostres expectatives. De seguida, vol dir la propera setmana, la segona semifinal i anem, anem, anem de cara a aquesta gran final. Us esperem la propera setmana amb una altra edició, segona semifinal, del Pica Lletres. Que vagi bé! Adeu, adéu, adéu! Bas na, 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 na. Positivo na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.